Volem automatitzar una màquina per elevar caixes. Arriba una caixa. El cilindre 1 està avançat i els altres dos retrocedits. La caixa s'atura en el topall i s'activa el detector S3. Quan s'activi el pulsador S1, el cilindre 1 retrocedirà i la caixa es situarà sobre la plataforma. Quan s'activi el detector S2, el cilindre 1 avançarà per bloquejar la caixa següent. Quan el cilindre 1 arribi al final, començarà a avançar el cilindre 2 i la caixa pujarà. Quan el cilindre 2 arribi al final, començarà a avançar el 3 i la caixa sortirà. Quan el cilindre 3 arribi al final, s'iniciarà el retrocés del 2 i el 3 i el sistema esperarà una nova caixa i que es premi el pulsador. El cilindre 1 té un recorregut molt curt i fa molt poca força. Per tant, pot ser de simple efecte. Com és de simple efecte, ens assegurem que bloquegi encara que no hi hagi pressió. Només necessita el detector d'avançar, atès que el detector S2 ja ens farà saber que està enrere. Els cilindres 2 i 3 hauran de ser de doble efecte. Els cilindres necessitaran les corresponents vàlvules. Per iniciar el cicle, el sensor S3 ha de detectar una caixa i s'ha de prémer el pulsador. Convé comprovar que els cilindres 2 i 3 estan al seu lloc. El cilindre 1 comença a avançar quan s'activa S2. L'activació d'S4 inicia l'avanç del cilindre 2, però aquest detector està activat durant força temps. A més, veiem que aquest detector inicia l'avanç del cilindre 2, però es manté actiu quan aquest cilindre retrocedeix. Per evitar el conflicte, afegim el detector S5. Però hi ha altres punts en els que els dos sensors estan actius, en els que el cilindre 2 no ha d'avançar. Per evitar el problema, mirem també el sensor S2, que no tornarà a estar actiu fins que el cicle es torni a iniciar. A l'activar-se S6, comença a avançar el cilindre 3, però aquest detector està activat durant més temps. A més, veiem que aquest detector inicia l'avanç del cilindre 3, però es manté actiu quan aquest cilindre ha de retrocedir. Per evitar el conflicte, afegim el detector S7. Quan s'activi S8, els cilindres 2 i 3 retrocediran. Quan s'activin S5 i S7, el sistema torna a estar a l'inici, esperant que arribi una caixa i es premi el pulsador. Convé analitzar com estan els altres detectors a cada canvi d'estat, per prevenir coincidències. En aquest punt també està actiu S4, i en aquest punt també estan activats S5 i S7. En aquest estat també està activat S7 i en aquest altre ho està S4. En aquest instant també estan activats S6 i S4 i en aquest darrer també està activat S4. Anem a analitzar-ho per decidir quins dels detectors marcats en vermell farem servir. En aquest cas, interessa fer servir S5 i S7 perquè així una part de la lògica coincideix. I S2 per un costat i S3 i S1 per l'altre marcaran la diferència. En canvi, S4 apareix molt, però no sempre que hi són S5 i S7. En principi, doncs, prescindirem d'ell. En aquest altre cas, també ens interessa fer servir S7, perquè així una part de la lògica coincideix i S4 servirà per diferenciar. En aquest cas, S4 no és fàcilment agrupable, tampoc el fem servir. Ara, tampoc val la pena aprofitar S6 ni S4. I aquí tampoc fem servir S4 perquè es correspongui amb l'estat inicial. En aquest cas no hi ha conflictes, perquè no tenim condicions coincidents. Ja tenim totes les dades per dibuixar el circuit. El pulsador fa retrocedir el cilindre 1. Quan s'activa S2, el cilindre 1 torna a avançar. Quan s'activa S4, comença a avançar el cilindre 2. Quan s'activa S6, el cilindre 3 comença a avançar. L'activació d'S8 inicia el retrocés dels cilindres 2 i 3 i el sistema queda a punt de tornar a començar.